Bon vespre i benvinguts de nou a Escrivint la Independència. Sembla que la calor definitivament ja s'ha instal·lat a casa nostra i també a la Moncloa. El president Rajoy té un enrenou monumental amb el seu amic Luis Bárcenas, però faria bé de no oblidar la qüestió catalana. A finals de mes rebrà una carta del president Mas i la seva resposta, o la seva no resposta, suposarà un punt d'inflexió en aquest procés. Al darrer estudi del CIS, més d'un 40% dels catalans, l'opció clarament majoritària, vol un estat que permeti a Catalunya ser un estat independent. El més rellevant, però, és que cada cop hi ha més veus a Catalunya, però sobretot a Espanya, que li reclamen a Rajoy que negociï amb els catalans. La inevitabilitat d'una consulta és una cosa que ja es dona per feta. El president de Metroscòpia, per exemple, José Juan Toaría, advertia que la consulta és imparable i es farà ja sigui per la via legal, il·legal o paralegal. I el jurista Javier Pérez Royo, en un article al diari El País, afirmava que negar-se a negociar sobre una consulta amb el Parlament i la Generalitat no és una opció per als que volen mantenir la unitat política de l'Estat. Els independentistes hem d'assumir que seria positiva una negociació preconsulta, malgrat que no hi confiem massa. Però també cal que sapiguem que un cop s'hagi consultat el poble català hi haurà d'haver una negociació. Una negociació on els termes hauran canviat i que serà de tu a tu. Una negociació per assolir la independència. I tota negociació suposa cessions. Els advocats tenen una màxima que diu més val un mal acord que un bon judici. No sé si la comparació és encertada o no, però en algun moment d'aquest procés totes dues parts hauran de decidir si més val un mal acord per les dues parts que un bon judici. Qui es negui a negociar perdrà. I de moment qui s'hi nega és l'estat espanyol. Aquests són alguns dels continguts del programa d'avui. Avui a l'Escrivint la Independència parlem de la darrera enquesta del CIS. Més del 80% dels catalans desaprova la manera com el govern espanyol tracta l'autogovern de Catalunya. Albert Macià, responsable del grup d'estudis del Cercle Català de Negocis, ens explica la dada d'avui. Com finançarem els primers mesos de la Catalunya-Estat? Visitem Caldes de Montbui, a la comarca del Vallès Oriental, i parlem amb el seu alcalde, Jordi Soler, del procés independentista. Salvador Cardús, economista, professor de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre del Consell Assessor per la Transició Nacional, visita el nostre plató. I li fem el test del programa a Joan Carretero, exconseller de Governació i president de Reagrupament. Un dels factors importants que ha portat els catalans a tirar endavant el procés independentista és el tractament injust des de l'estat espanyol cap a Catalunya. No únicament en el terreny econòmic, però sobretot en aquest camp. Dimecres passat vam viure un altre episodi dels que ens acosten més a un trencament que no pas a una entesa amb Espanya. A preguntes d'Esquerra Republicana i de Convergència i Unió al Senat, el ministre Montoro, en un petit atac d'histerisme que va accentuar encara més la seva desagradable veu, responia que si la Generalitat finança els serveis públics dels catalans és gràcies al govern d'Espanya. Escoltem la picabaralla dialèctica entre el senador convergent Josep Lluís Cleries i el ministre d'Hisenda. La Generalitat de Cataluña a la hora de financiar los servicios públicos de los catalanes. Que si lo está hoy financiando esos servicios públicos es gracias al Gobierno de España, que está aportando toda la financiación. Lo que usted ha de hacer es pagar todo lo que deben a Cataluña y se acaba rápido esto. Los 8.000 millones que nos deben, páguelos, es una buena solución. Y esto es una cosa milimetrada y calculada que ustedes están haciendo. Intentar debilitar las comunidades autónomas. El problema de la Generalitat de Cataluña es que no puede apelar a los mercados. Por eso está el Estado español, para pedir a los mercados los recursos que no puede apelar en la Generalitat de Cataluña. ¿Tan difícil es entenderlo? ¿No lo entiende? ¿No lo entiende? El president Artur Mas, que la setmana passada era de visita al Brasil amb l'objectiu d'enfortir les relacions econòmiques i institucionals entre tots dos països, va respondre a Montoro visiblement emprenyat. Poques vegades havien vist el president tan enfadat. Si la Generalitat financia serveis públics és gràcies a l'esforç que cada dia fan els ciutadans de Catalunya produint, esforçar-se i pagant impostos. I de tots aquests impostos que paguen els ciutadans de Catalunya, n'hi ha un munt, tants com 16.000 milions d'euros, que se'n van a fora de Catalunya i no tornen. Qui punyeta financia aquí? És Catalunya que està finançant l'estat espanyol, des de molts punts de vista. I per tant no es pot presumir d'allò que no es té. Jo em pensava que a les matemàtiques 2 més 2 feien 4, però es veu que no. Es veu que el tema del finançament, de les balances fiscals, del dèficit fiscal, és una qüestió de fe. Doncs no.
no és una qüestió de fe. Hi ha un dèficit fiscal crònic superior al 8% del producte interior brut català des de fa molts anys. L'any 2010 la quantitat va ser superior als 16.500 milions d'euros i un model de finançament que li diuen solidari quan en realitat és profundament injust amb Catalunya. Just el dia després del numeret de Montoro al Senat, coneixíem aquesta dada. Catalunya és la tercera autonomia a aportar i la desena a rebre. Catalunya va caure del tercer lloc en aportació al conjunt de l'Estat amb el pagament d'impostos al desè després de liquidar-se el model de finançament del 2011 i redistribuir-se els recursos. La liquidació reflecteix que en relació amb l'aportació al sistema, Catalunya es va situar en el tercer lloc, amb 19 punts per sobre de la mitjana, per acabar després de la redistribució en desena posició, 6 dècimes per sota la mitjana. Que els catalans estan molt decebuts amb el tracte del govern espanyol cap a Catalunya no m'ho invento jo des d'aquí al programa. La setmana passada vam conèixer l'estudi del Centro de Investigaciones Sociológicas, el CIS, post-eleccions autonòmiques del 25 de novembre. Anem a veure un parell de respostes interessants. A la pregunta 10, com qualificaria vostè la tasca que està portant a terme l'actual govern central en els següents temes? Doncs pel que fa a l'autogovern de Catalunya, l'actual govern central té una gestió, segons els catalans, dolenta, 33,4%, molt dolenta, 50,8%. Per tant, un 84,2% de catalans qualifica de dolenta o molt dolenta la gestió del govern espanyol de l'autogovern de Catalunya. Estem parlant de pràcticament 9 de cada 10 catalans. I a la pregunta 37, atenció com es formula, perquè a mi m'ha sobtat una mica. Intueixo que el CIS no pot preguntar directament per la independència de Catalunya i, per tant, pregunta el següent. Li vaig a presentar ara algunes fórmules alternatives d'organització territorial de l'Estat a Espanya. Digui'm, si us plau, amb quina està vostè més d'acord. Doncs la que té més suport, de llarg, és la següent. Un estat on es reconegui a les comunitats autònomes la possibilitat de convertir-se en estats independents. Aquesta té un 40,6%. Per tant, el que demanen és un estat que ens deixi decidir el nostre futur. Després vindria un 25,6% que aposta per un estat on les comunitats autònomes tinguin una autonomia més gran que actualment, i finalment ens trobem amb un 17,6% que demanen un estat amb les comunitats autònomes, d'alguna manera, l'immobilisme i quedar-nos tal i com estem. Com que llegint l'estudi del CIS no vaig quedar del tot satisfet, vaig tenir la sort de trobar aquest article del politòleg Jordi Muñoz al diari Ara, el suport a la independència. Mireu aquests 3 formatgets. Quin seria el resultat d'un referèndum sobre la independència si se celebrés demà? No ho podem saber. Lògicament, per això volem fer un referèndum oficial. Però partint del resultat de l'últim baròmetre del Centre d'Estudis d'Opinió de fa poques setmanes i aplicant una correcció per eliminar els biaixos que tenen totes les enquestes, l'articulista del diari Ara arriba a la següent conclusió. Les dades en brut del CEO ens parlaven d'un suport a la independència del 55% i un vot contrari del 23%. Traduïts a un referèndum, representarien una proporció de 70-30 a favor del sí, la primera gràfica que teniu en pantalla. Molts independentistes s'agafen aquesta xifra i confien en un resultat similar en una consulta o referèndum oficial. Però un cop l'autor corregeix els biaixos de l'enquesta, tenint en compte el disseny de la mostra, la cosa canvia substancialment. A la segona gràfica, l'estimació passa a un resultat del 56% pel sí i el 44% pel no, amb una participació del 77%. I, finalment, arribem a la tercera gràfica. En el cas que la participació superés el 90%, ens trobaríem a la gràfica 3, que diu 54 pel sí, 46 pel no. Un resultat força més ajustat que el 70-30 inicial, que serveix d'advertiment pels independentistes que ho donen per fet, però que alhora manté la tendència de totes les enquestes que el sí guanyaria en un referèndum. Un dels motius pel qual el govern espanyol es nega a permetre'l. I mentre esperem quina serà la reacció de Rajoy, si és que n'hi ha alguna, a la carta que li enviarà Artur Mas demanant-li el referèndum a finals de mes, la presidenta del Parlament, la molt honorable Núria de Gispert, deia dilluns que si finalment la consulta pactada pel 2014 s'acabava fent el 2015, no passaria res. Hi ha un element clau que és la consulta i la data de la consulta, però també no hem d'oblidar que aquest element clau del pacte diu si es modificarà segons si passin o segons hi hagin circumstàncies econòmiques, socials que ho reclamin, ho demanin o ho requereixin.
Jo crec que es pot arribar perfectament al 2014 amb una data i una pregunta, però que no passa res si en lloc del 2014 és el 2015. Queda clar que la independència no arribarà d'un dia per l'altre, però un cop arribi, els 3 primers mesos són claus. Com finançarem els primers mesos de la Catalunya-Estat? Doncs aquesta és la dada d'avui que ens explica l'Albert Macià, responsable del grup d'estudis del Cercle Català de Negocis. Catalunya podrà activar diverses fonts de recursos per superar aquesta etapa de transició. Tothom es pregunta com finançarem els primers mesos un cop constituïts en un estat independent. Nosaltres calculem que necessitem aproximadament uns 5.000 milions d'euros al mes per pagar tota la despesa corrent, les pensions, la sanitat, els mestres, més totes les infraestructures que ara no es fan i que hem de fer, més totes les despeses d'un estat, com pot ser la nostra diplomàcia, la nostra defensa en el cas que decidim tenir-la, etc. Tot això fa aquest número rodó aproximat al mes. Com podem tenir-los, diguéssim, no? Nosaltres pensem que per donar tranquil·litat hi ha 3 elements principals. Un és que, de fet, actualment funcionem amb una miqueta més de la meitat de la nostra recaptació, perquè tota la resta se'n va a Espanya i no torna. És a dir, que si fóssim molt dolents i que només recaptéssim la meitat del que podem recaptar, pràcticament estaríem com estem ara. Malament, però estaríem així. Això per un costat. Per un altre costat, el nou govern català està preparant una hisenda moderna, que no sospiti del ciutadà per principi, com passa ara, i que porti la hisenda directament en els llocs on es fan les liquidacions, especialment, per exemple, en l'àrea de les empreses, que és on es recapten la immensa majoria dels impostos. Pensem en els col·legis d'agents professionals que fan les liquidacions i ajuden a les empreses, poden ser consorciats amb l'hisenda. Això vol dir que podem tindre una hisenda molt lleugera, que ja està recaptant, que tindria un poder superior i que, per tant, de seguida estaria recaptant l'immensa majoria dels tributs que nosaltres generem. A banda d'això, disposem d'un altre factor, que és que tindrem liquiditat directa del Banc Central Europeu perquè, entre altres coses, disposarem d'un banc central que donarà liquiditat als nostres bancs sistèmics que ja han passat pels tests de la Unió Europea. Estem parlant de CaixaBank i estem parlant del Banc de Sabadell. A més, per si ens convingués, tenim la capacitat que podem donar com a garantia a inversors locals o internacionals o a bancs que ens vulguin ajudar a finançar tots els béns que seran titularitat catalana, com els ports, els aeroports, les carreteres, l'espai radioelèctric, entre altres. És a dir, totes aquestes capacitats de poder generar tresoreria asseguren que no tindrem cap problema en els primers mesos de la Catalunya independent. Aquesta era la dada que ens explicava l'Albert Macià i nosaltres ara us recordem les vies de contacte en el programa i de participar-hi activament a partir de Twitter. Nosaltres tenim un perfil que és @escrivint, també tenim un hashtag o etiqueta, escrivint la independència, i també un correu electrònic, escrivintlaindependència@canalcatalà.cat. Com sabeu, entre tots els missatges que ens feu arribar, doncs regalem sempre una samarreta. En aquest cas se l'endú el Xevi, que va recollir en un tuit una de les moltes perles que va deixar anar el catedràtic de Ciències Polítiques Ferran Requejo la setmana passada. Deia el Xevi: Requejo, : un estudiant presenta el projecte PSC-PSOE com a exemple de federalisme a un examen i se'l suspèn. Doncs Pere Navarro, en lloc de suspendre'l, li posa un acord històric de nota. Doncs bé, la samarreta que regalarem aquesta setmana, entre tot el que ens envieu, és aquesta samarreta preciosa: El meu petit país és més gran del que molts es pensen. Gràcies a Productes de la Terra, entre tots els missatges que ens feu arribar, via correu electrònic, via Twitter, doncs a totes les piulades que feu, sortejarem o regalarem aquesta samarreta, que és per un nadó. Ja us aviso des d'aquí, és per un nen recent nascut o que té realment pocs dies o pocs mesos de vida. Doncs res, com sempre, gràcies a productesdelaterra.cat, la botiga de referència a la xarxa de marxandatge i productes dels països catalans, amb gairebé 10 anys de bagatge, amb més de 7.000 referències, samarretes, com heu vist, per totes les edats, jerseis, jaquetes, complements com adhesius, pins, xapes, clauers i una amplíssima oferta de productes culturals, des de pel·lícules en català fins a llibres. Fins i tot hi podeu trobar entrades per festivals, concerts i esdeveniments culturals arreu dels països catalans. Allò que us costi trobar a les botigues físiques, doncs ho podeu trobar a productesdelaterra.cat. Feu la comanda des de casa i en 24 hores us arriba la comanda.
I aquesta setmana hem visitat Caldes de Montbui, a la comarca del Vallès Oriental, comarca adherida a l'Associació de Municipis per la Independència, i hem parlat amb el seu alcalde, Jordi Soler, del procés independentista a les seves termes mil·lenàries. Se'm va acudir posar la mà a la Font del Lleó i em vaig fer una bona cremada. És la font pública d'aigua termal més calenta de tot l'estat espanyol, 76 graus. Els ajuntaments hem d'apuntalar tot aquest procés perquè som institució, som escollits democràticament, tenim legitimitat democràtica i a més tenim una incidència molt directa amb els nostres ciutadans, tenim una relació molt directa i per tant tot allò que puguem fer des del món local per empènyer i per apuntalar aquest procés serà un factor que donarà fortalesa al mateix procés. De fet, l'Associació de Municipis per la Independència, que es va crear fa menys de 2 anys, ha tingut un èxit esclatant en aquest sentit. Jo crec que si ens transportéssim 3 anys enrere i ens haguessin dit els que aleshores ja érem alcaldes que al cap de 2 anys tindríem una entitat que agrupa ajuntaments que treballen conjuntament per la independència i que ja tenim 700 ens locals adherits en aquesta entitat, doncs segurament haguéssim sigut molt escèptics o no ens haguéssim cregut, no? Crec que el Vallès Oriental juga un paper estratègic en tot el procés cap a la consulta i cap a la independència, perquè som una comarca amb característiques mixtes. En part som una comarca metropolitana, però també som una comarca amb municipis mitjans i petits, i per tant conviuen dintre de la comarca del Vallès Oriental realitats territorials, socials, econòmiques i polítiques molt diverses. Crec que la comarca majoritàriament s'està volcant, s'està implicant en aquest procés. Una mostra d'això és que la majoria de municipis del Vallès Oriental formem part de l'Associació de Municipis per la Independència, que darrerament també en molts municipis hi oneja l'estelada en algun lloc de l'espai públic destacat, que s'organitzen a través de l'Assemblea Nacional i en col·laboració amb els ajuntaments i amb l'Associació de Municipis per la Independència, activitats tan importants com la Jornada per la Independència, que se celebra el dissabte dia 20 a la Garriga, repeteixo, en col·laboració entre ajuntaments i societat civil, per tant, aquesta cooperació necessària de la qual parlàvem abans, i el Vallès Oriental també juga un paper molt important en el sentit que som una comarca molt propera a l'entorn més metropolità, a la capital del nostre país, i per tant el fet que siguem una comarca força implicada en aquest procés esperem que tingui un efecte d'irradiació al nostre voltant en comarques que fins ara no s'han vist potser tan implicades en aquest procés, i aconseguim convèncer els municipis que tenim al nostre entorn i a la ciutadania que tenim al nostre entorn també d'implicar-se, de bolcar-se en aquest procés. I jo crec que estem fent bé les coses perquè la majoria de partits, o si més no els partits més significatius en aquests moments en el Parlament de Catalunya, hem recollit perfectament el missatge majoritari de la societat i estem treballant plegats amb un lideratge molt clar per tal de fer avançar aquest procés a través d'un full de ruta pactat entre les dues principals formacions polítiques, entre Convergència i Unió i entre Esquerra Republicana de Catalunya. És un full de ruta que reflecteix en l'acord per l'estabilitat parlamentària i en aquells moments, després de les eleccions, vàrem entendre que el missatge clau i la prioritat clau en aquests moments era entendre'ns per fer tot allò que sigui necessari i tot allò que sigui possible i gairebé també tot allò que sigui impossible per arribar a fer la consulta el 2014 i per assolir la independència i la llibertat del nostre país.
Aquestes eren les reflexions de Jordi Soler, alcalde de Caldes de Montbui, i ara passem a recuperar un vídeo de la xarxa relacionat amb el procés sobiranista. La corrupció política torna a situar-se com la segona preocupació dels espanyols després de l'atur, segons el darrer baròmetre del CIS. El cas del Zero Andalusia, que afecta el PSOE, i el cas Bárcenas, que està posant en una situació molt complicada el mateix Mariano Rajoy, són dos clars exemples d'un problema que s'ha cronificat i que és de difícil solució. Catalunya no n'és una excepció, ni molt menys. Alguns pensem que hi ha una mica de contagi espanyol, però la independència podria ser una molt bona oportunitat per elaborar lleis que ens apropin als països europeus menys corruptes. Ho explica així aquest vídeo de The Catalan Project. Un estudi del 2010 diferenciava 3 Europes. La que té menys corrupció, la que en té un nivell entremig i la que en té molta. Els politòlegs experts en la matèria estan d'acord en que no és que a Suècia, Alemanya i Holanda les persones siguin millors que aquí. És que allà les lleis posen les coses més difícils als corruptes. Així doncs, la corrupció té solució. I Catalunya, si comencés un país de zero, tindria l'oportunitat i el deure de fer noves lleis per intentar assolir els nivells del nord d'Europa. A l'estat espanyol conflueixen 3 factors que potencien la corrupció. El primer és el fet que els polítics electes tenen massa poder per nomenar càrrecs públics. És el que passa ara. El polític P, que guanya les eleccions, no tria els funcionaris, però sí un munt de càrrecs que decidiran com gastar els diners públics. Probablement aquestes persones li són afins, i moltes vegades la seva feina i sou depenen de que aquest polític segueixi al poder. Aquesta relació de dependència s'anomena clientelisme o xarxa clientelar. Si el polític P és corrupte, és difícil que les persones que formen aquesta xarxa el denunciïn. Potser fins i tot participen de la corrupció. El polític P ho pot fer per enriquir-se ell i per finançar il·legalment el seu partit. És el que presumptament ha passat en el cas Bárcenas. Per assolir els nivells de corrupció del nord d'Europa, s'han de fer canvis que els governs espanyols no han volgut encarar. La independència és l'oportunitat d'abordar aquest tema i molts més. I entre tots, fer de Catalunya un petit gran país. Doncs aquest era el vídeo de The Catalan Project sobre la independència com a oportunitat per canviar les coses que no funcionen. En aquest cas, el tema de la corrupció, on està cronificada i instal·lada a l'estat espanyol, però, òbviament, també ens afecta aquí a Catalunya. I d'aquest tema i de molts altres en parlarem ara mateix amb el professor de Sociologia a l'Autònoma, Salvador Cardús. Mira, començarem amb aquest tema perquè és un tema que a mi em preocupa i m'interessa moltíssim. Des del món independentista, intentem explicar al màxim a la gent els beneficis d'una possible independència, però hi ha gent que pensa que a vegades ens passem de la rosca o que diem que amb la independència tot serà fantàstic i llavors aquí és veritat que la independència pot ser una oportunitat i hem de confiar en això. Hi ha arguments prou sòlids per entendre que la independència pot ser una oportunitat per millorar coses com, per exemple, el tema de la corrupció. Sí, jo crec que la independència és una gran oportunitat, però la independència no canvia la naturalesa humana i no canvia ni canviarà el món perquè els catalans canviem. Per tant, nosaltres estem en un entorn polític i social i cultural que és el que té la seva llarga tradició, i nosaltres i la nostra condició humana, diguem, té les seves febleses. Per tant, en un país independent, doncs el que vol dir és que ens passarà com a qualsevol altre país independent, perquè de casos de corrupció n'hi ha a Alemanya, n'hi ha a França, als Estats Units, a la Gran Bretanya, és a dir, n'hem vist a tot arreu. Per tant, dir que la independència seria com una mena de closca que ens estalviarà la corrupció seria un error, diguem, seria crear unes expectatives falses. Ara bé, que el que sí que és possible és que en el moment d'acabar de dissenyar les noves estructures polítiques, per exemple, les lleis de partits, com han de funcionar els partits, com s'han de finançar, perquè al capdavall del que estem parlant amb la corrupció és de finançament de partits. Si resolem bé aquesta qüestió del finançament dels partits, de la transparència, dels controls públics sobre les finances dels partits, efectivament podem fer un salt qualitatiu endavant molt important. Per tant, sí que pot ser una oportunitat el tema de la independència, sobretot per aquesta idea que vaig llegir un article que em va semblar molt interessant, que deia la finalitat no és la independència, sinó que la independència vindria a ser un objectiu o una eina
i que en realitat el que faria és posar-nos més pressió en els catalans, un cop l'aconseguim, més responsabilitat. Sí, exacte. Perquè el país vagi millor no podrem dir, no? És que Espanya no sé què, no? Sinó que tot dependrà una mica. La responsabilitat, llavors, és la nostra responsabilitat, és a les nostres mans intentar canviar. En bona part, la gent s'ha tornat, no sé, o en tot cas la gent ha volgut o vol la independència per això, perquè ha perdut l'esperança de la reforma democràtica profunda d'una estructura com és l'estat espanyol, on veiem que cada dia que avança s'enfonsen més en aquesta mena de dinàmica i no en saben sortir. Per tant, la responsabilitat serà nostra, si no ho fem bé serà la nostra culpa, tenim l'oportunitat de fer-ho i jo crec que hi ha raons més que suficients per pensar que som capaços de fer una millora important. La independència serveix per això, perquè hi hagi més justícia social, perquè hi hagi més prosperitat econòmica, i jo sempre he dit, però ja fa molt temps d'això, que el que hauríem de ser capaços d'associar l'objectiu de la independència amb la radicalitat democràtica. Hem de ser un país més radicalment democràtic del que som i a ser possible poder-nos comparar i a poder competir amb els millors països del món. Exacte. Llavors, per arribar fins aquí, encara ens queda un camí que és relatiu, perquè per molta gent és curt, perquè després de molts anys sembla que hi estem a prop, però per altra gent també es veu complicat i se li fa llarg una mica, exacte. Llavors, m'interessaria parlar amb tu també del tema aquest de la societat civil. D'alguna manera es diu que va ser la societat civil qui va empènyer els polítics a tirar endavant aquest procés. Fins a quin punt podem dir que la societat civil està preparada per tirar endavant aquest procés i si aguantarà d'alguna manera fins al final aquesta pressió en els polítics per la consulta, per unes eleccions plebiscitàries, pel que sigui, que finalment ens porti a la llibertat. Per les experiències noves mai no estem preparats. És a dir, quan un té una criatura, si haguéssim d'esperar que estigués preparat a tenir criatures per tenir criatures, probablement no les tindríem mai, perquè de fet ens preparem per tenir criatures tenint-les, havent d'afrontar la dificultat, i la dificultat et fa créixer, et fa vèncer, comets errors, els superes i així tires endavant. La independència no hi ha una societat, prèviament preparada per la independència perquè no ens hem pogut entrenar, no ho hem provat altres vegades, no ho hem fet cap altra vegada. Per tant, no és que ens trobi entrenats, jo crec que ens troba amb molta il·lusió, amb una gran expectativa de millora. També és veritat que ens troba amb molta reflexió sobre com fer-ho. Probablement, quan ho aconseguim, es podrà dir que som el país que més ho hem pensat, és a dir, que més hi hem donat voltes, que més llibres s'han escrit, més s'han pensat quines estructures d'estat caldria i com s'hauria de fer i com s'hauria de deixar de fer. Serà un cas estudiat. Serà un cas que jo crec, els propers anys, un cop en siguem, aquí vindrà gent de tot el món a estudiar, a veure què ha passat i com és que ho hem fet, perquè és veritat que no hi havia gaire raons per pensar ni que ho faríem ni que ens en sortiríem. Per tant, això és així. Però com aprenem a esperar que arribi el moment? Doncs això, esperant. No hi ha una preparació prèvia. És qüestió d'entrenar-nos en la tenacitat, en la resistència, en saber que el procés és complicat, que el voldríem el més ràpid possible, fins i tot que si l'ajornem massa podria ser que es perdés l'oportunitat que hi ha en aquests moments d'aconseguir-ho, però també és cert que això s'ha de fer ben fet. I per tant, que tan important és no perdre el temps com és important fer les coses en el millor moment possible. I el millor moment possible demana no precipitar-se, no encallar-se, però no precipitar-se. La societat civil està disposada, doncs mira, hi ha gent més impacient que voldrien que demà es declarés la independència, a vegades sense tenir en compte que tu la declares i l'endemà passat no ha canviat res, és a dir, que tot és igual, per tant, ja es veu que no es pot fer d'aquesta manera. N'hi ha d'altres que voldrien tenir tot tan resolt. No, però això s'hi ha pensat i això ja està a punt. Tampoc hi arribaríem mai, per això que dèiem abans, perquè hi ha moments a la vida que has d'acabar de fer el pas, però això, el qui munta una empresa i inicia un negoci, si hagués d'esperar a tenir la certesa absoluta de que el negoci anirà bé i de que no hi ha cap risc, tampoc no el començaria mai. Llavors nosaltres estem en una situació, d'altra banda, molt
podríem dir, molt habitual, molt normal. És la situació que es troba un empresari, que es troba una parella que vol tenir una criatura, que tens impaciència per fer-ho, però que has d'assumir alguns riscos i, per tant, necessites treballar amb molt de rigor. Jo crec que és el que estem fent. Llavors, aquesta societat civil que va sortir en massa, diguéssim, l'11 de setembre de l'any passat, ha passat una cosa darrerament, que és que els partits anomenats unionistes d'aquí a Catalunya, els que estan per continuar amb Espanya i en contra de la independència, estan utilitzant darrerament uns termes agressius que sembla o dona la impressió que no van acord amb com és aquest procés, tenint en compte que han estat manifestacions amb 1,5 milió de persones pacífiques, familiars, lúdiques. Doncs, des de partits com, per exemple, el Partit Popular o Ciutadans, s'utilitzen aquests termes de pedagogia de l'odi, totalitarisme, fins i tot nazisme. Com pot ser que... O sigui, fins on arribarem amb aquesta idea de crispar una mica l'ambient que tenen aquests partits? Jo crec que el que ha passat és que van començar mirant de donar arguments en contra de la independència, però en aquests moments els arguments en contra de la independència més aviat fan riure. És a dir, cada cop que fan un gest més aviat de caràcter argumental, no sé, recordo l'Alicia Sánchez Camacho dient que els títols universitaris no valdrien, per exemple. Quan dius coses d'aquestes, quan dius barbaritats d'aquestes, més aviat fas riure. Quan dius que la gent gran no podrà cobrar les pensions, tenint en compte que a Catalunya som aportadors nets de recursos a les pensions i que és exactament el contrari, és a dir, que nosaltres perdem els nostres pensionistes, però així es perden oportunitats i calés per culpa del fet d'estar a Espanya, i això és una cosa objectiva, perquè és amb les xifres del mateix estat que ho podem mostrar. La veritat és que per la via dels arguments ho tenen pelut. I llavors han recorregut més aviat a la via emocional. D'una banda, a fer por, i aquí hi ha tota aquesta lògica de la suposada confrontació i de la divisió del país, i una cosa rara, com si els Estats Units, quan voten republicans i demòcrates, el país quedés dividit. N'hi ha uns i uns altres, però això no divideix socialment el país. I aquí també ja hi som, els que volem la independència i els que no, ja hi som ara. I oi que no consideren que ara el país estigui dividit, perquè haurà d'estar dividit després, quan seguirem sent uns a favor i els altres en contra, simplement perquè ara la majoria la tindrem uns altres. Això és absurd. Per tant, recorren a la por i, d'altra banda, recorren a un altre mecanisme que és el de crear inseguretat, el fer baixar l'autoestima, però si no en sou capaços, si sou una colla de passarells, si no teniu polítics de categoria, si no teniu capacitat per fer aquestes coses. I llavors estan jugant això entre la por i la desconsideració o el menyspreu, que jo crec que és més aviat, quan parlàvem a la pregunta anterior d'allà on la societat civil ha de demostrar capacitat d'espera i de resistència, és aquí, a no deixar-se desmoralitzar, a no deixar-se espantar. Per mi aquests són els dos principals objectius dels propers mesos. D'acord. Doncs per acabar volia fer un comentari també. La setmana passada es va presentar aquesta iniciativa des de Nova Esquerra Catalana, Ernest Maragall, on diferents persones li vau donar suport, que és aquesta idea de Junts a Europa, un manifest, per intentar que les formacions catalanistes vagin unides a les properes eleccions europees, que és el 25 de maig de l'any que ve. Això hi ha molta gent que li agradaria i que ho veu amb molts bons ulls, però que ho veuen com una cosa una mica utòpica. Ho veiem una mica com el federalisme que demana el Pere Navarro, com que és molt complicat. I a més no tenim ara el Junqueras, el Romeva i el Tremosa, tampoc sabem si serà o no, però... Sí, a veure, la diferència entre el tema del federalisme i això és que el federalisme ja sabem que és impossible, és a dir, en canvi això encara seria possible, per molt que pugui semblar complicat. La idea és que a Europa és veritat que no s'hi va
per dir així, estrictament com a projectes nacionals, tot i que les circumscripcions sí que són estatals, i per tant, si la circumscripció, almenys a Espanya, és de caràcter estatal, la presència, d'alguna manera, sí que serveix per defensar interessos estatals. Quan Europa hauria d'estar per damunt d'això, però sabem que quan hi van els nostres ministres, els primers ministres, o hi van els ministres, hi van a defensar interessos particulars, i a competir per veure com fan compatibles aquests interessos particulars. Per tant, no hauria d'escandalitzar ningú que els catalans, en una circumstància tan excepcional com l'actual, que es plantejaran els propers any o 2 anys, seria molt raonable que poguéssim mostrar de portes endins, per la mateixa moralització dels catalans, però també per l'expressió cap enfora, fóssim capaços de mostrar una unitat que no és habitual, és veritat. Naturalment, després, com que això inclou diferents punts de vista ideològics, cada diputat estaria inscrit en el seu grup dins del Parlament Europeu. Hi hauria, per exemple, un punt de programa conjunt? Exactament, però després cadascun aniria al seu grup. La distribució de candidats s'hauria de fer amb un pacte, que més o menys partís de la situació anterior i de les expectatives que hi poden haver ara de reequilibri de la distribució del vot. Però, en fi, en el cas de Convergència i Unió ja passa que de 2 diputats un està en un grup liberal i l'altre estan els populars. Per tant, no seria res de l'altre món. Difícil no ho hauria de ser, tenint en compte, sobretot, ni que ho dic amb un punt d'ironia, però quan parles amb els eurodiputats, tots et diuen que els partits, en general, es desentenen dels seus eurodiputats, i que els partits els hi fan molt poc cas. Per tant, que facin una mica el que vulguin, el que puguin. Per tant, llavors, on seria la dificultat aquesta de posar-se d'acord prèviament, sobretot, a més, partint de l'experiència d'aquests últims anys, en els quals la col·laboració entre en Junqueras, en Tremosa i en Romeva ha estat excel·lent, també en moltes ocasions, amb el cas de la Maria Badia, que s'hi ha sumat. Home, partim d'una experiència bona prèvia, en un moment excepcional, jo crec que podrien fer el gest els partits a favor d'aquesta iniciativa. Però això no ho hauríem d'entendre en cap cas com una prèvia amb unes possibles eleccions plebiscitàries aquí a Catalunya si no es pot fer la consulta, sinó que seria una estratègia més o un pas més de cara a Europa a mostrar el que està passant aquí. Exacte, això és més aviat, és un senyal, és fer notar, és fer saber que aquí estem en un moment molt decisiu per al futur del nostre país, fer-ho saber de portes endins i en fora, però unes eleccions europees ja se sap que els nivells de participació en general són baixos, hauríem d'aconseguir, jo crec que si féssim això hi hauria una participació molt més alta i això també estaria molt bé, poder anar a Europa essent un dels territoris amb una participació més alta de tota Europa, això seria una bona carta de presentació. I és un moment oportú, és un pas més que estaria bé de poder-lo aprofitar. Si els partits ho sabran aprofitar o no, no ho sé, però en tot cas, la proposta ja l'hem feta pública. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies per visitar el plató de l'Escrivint la Independència. Esperem la propera temporada de cara a setembre fins al mes de desembre, que seran també uns mesos just després de l'11 de setembre, uns mesos on s'haurà d'alguna manera de posar data en aquesta consulta en principi, que puguis tornar a visitar el plató i en parlem una mica. Seran moments decisius i per tant estarem al peu del canó. Perfecte, doncs moltes gràcies. Nosaltres, mentre continuem, en aquest cas recuperem algun moment televisiu que faci referència al procés sobiranista, en aquest cas el darrer programa de l'Àgora, darrer programa de més de la història, per dir-ho d'alguna manera. Xavier Bosch entrevistava Toni Soler, que és comissari del tricentenari de la celebració del 1714-2014 a la ciutat de Barcelona, i deia algunes coses molt interessants sobre el procés sobiranista que m'agradaria que escoltéssiu atentament. Més que fixar una data, a fixar un horitzó. És a dir, jo crec que molta gent a Catalunya, simplement gent que li interessi el país, però també gent que té negocis entre mans, el que vol fer plans, vol saber què passarà amb aquest país. I jo crec que, com més tardem a fer la resposta, més incertesa generem. Però si el llistó el posem aquí, és a dir, a l'Estatut del 2005, ja sabem què va passar, no? Ens vam quedar un grau per sota. Si el llistó el posem ben amunt, potser no arribem a
allà on voldríem, però segurament arribarem més amunt. Jo crec que l'expectativa, diguem-ne, el desafiament ha de ser potent. Jo crec que tindrem dret a decidir i tindrem força per negociar amb Espanya i amb Europa una fórmula adient pels neguits que té Catalunya. Si això en podrem dir estat, independent o no, és molt difícil de dir, però tampoc sabem si Europa estarà formada per estats d'aquí poc o no. Per tant, les incerteses són màximes. No fa gaire, en un llibre, Enric Juliana va dir que fabulava amb la possibilitat que Catalunya es convertís en una mena de subestat. És a dir, una mica més que una regió o una comunitat autònoma o que un land alemany, però menys que un estat sobirà de la Unió Europea. A lo millor Catalunya necessita una solució pròpia, que encara no existeix i no sabem quina és. A vegades els catalans tenim tendència a complicar una mica massa les coses. Tot i així, crec que varen ser unes reflexions molt interessants i que cal tenir en compte. Però ara passem al test. L'exconseller de Governació i president de Reagrupament, Joan Carretero, el tema de negociar amb l'estat espanyol em sembla que no el veu gaire clar. Aquestes són les seves respostes al test del programa. Qui ha de prevaldre, la Constitució o la voluntat majoritària dels catalans? Aviam, sempre ha de prevaldre la voluntat democràtica d'un poble. Confies en el tàndem Mas-Junqueras? Jo confio en el poble de Catalunya. Tot el que està passant ara és perquè el poble de Catalunya ha decidit que ja n'hi ha prou i que s'ha d'avançar en una direcció concreta. Creus que Espanya roba a Catalunya? Jo penso que això està mal dit. Espanya el que sí que té és una relació de superioritat respecte a Catalunya, té una relació colonial i per tant n'extreu tot allò que pot. Duran i Lleida, un aliat o un adversari pel procés independentista? Bé, Duran i Lleida és un polític que des dels seus començaments ha treballat a favor d'Espanya i d'una determinada concepció d'Espanya i per tant doncs, el que ell no és, perquè més ho ha dit ell, no és que ho digui jo, o sigui, ell és contrari a la independència de Catalunya. Convergència i Unió arribarà fins al final del procés? Jo crec que ara, com deia l'altre dia un líder de Convergència, això no té marxa enrere. Per tant, independentment del que vulguin uns partits o uns altres, com deia abans, la ciutadania és la que ha decidit quin és el full de ruta. La consulta s'ha de fer el 2014? El que hem de fer és marxar el més aviat possible. Catalunya, com deia, està rebent un tracte colonial des de fa molts anys i ara en la crisi econòmica això acaba de ser, diguem-ne, definitiu perquè un país no se'n pugui sortir. Per tant, si volem que els nostres fills, els nostres nets tinguin futur, hem de marxar el més aviat possible. Si finalment es fa un referèndum, quin resultat creus que sortirà? Jo crec que tal com estan les coses, si hi hagués un referèndum, crec que el 70% dels vots serien a favor de la llibertat de Catalunya, a favor de tenir un estat propi. La declaració unilateral d'independència és la via? És l'única via. Som en un camí sense sortida o en un camí sense retorn? Som en un camí sense retorn. El que em fa por és que alguns polítics catalans acostumats a l'embolica que fa fort ho converteixin en un carreró sense sortida. Veurem la independència de Catalunya aviat? Si no la veiem aviat, no la veurem. Espanya és un país democràtic? No. Espanya, per desgràcia, és un país d'una llarguíssima tradició de dictadura, de caciquisme, és un país amb una escassa cultura democràtica que no s'ha empapat en grans estaments, institucions, és a dir, des de la judicatura fins a l'exèrcit, fins a les grans institucions de l'Estat no tenen una tradició democràtica, sinó justament el contrari. Fins on creus que pot arribar Espanya per tal d'aturar el procés? Doncs arribarà fins on calgui. El que passa que també cal dir que el fet que estem dintre d'Europa, que estem dintre del món occidental, del món democràtic, fa que determinades coses, evidentment, encara que els hi vingui de gust fer-les, no les poden fer. Tens l'estelada penjada al balcó? No. Al balcó no hi tinc res penjat. Estat propi i independència són sinònims? Estat propi i independència? Home, sí. Tot i que a Catalunya som els reis de fer espatlles mentals i buscar allò, la mare de Déu del més enllà, però és evident que els països independents tenen un estat propi. Acaba la frase. En una Catalunya independent? En una Catalunya independent jo espero que els serveis públics funcionin, les infraestructures funcionin, l'economia funcioni, siguem capaços de fer un país absolutament democràtic,
on el mèrit, la capacitat, l'excel·lència es valorin. Aquestes eren les respostes de Joan Carretero al test del programa i abans d'acomiadar-nos recomanarem avui 2 llibres. El primer és aquest llibre del politòleg Ivan Serrano, De la nació a l'Estat, treball d'investigació i de recerca que ens aporta molta informació sobre com hem arribat fins aquí, què està passant i cap on anem. Premi Ramon Trias Fargas d'assaig polític és un llibre de nivell i dels més interessants que podeu trobar sobre el procés. Però avui en tenim un altre, aquest llibre del Jofre Llombart, el periodista Jofre Llombart, amb pròleg de Miquel Calzada, Desmuntant la caverna, respostes a les mentides que ens volen fer creure. Un llibre potser menys ambiciós i més planer, però no per això menys important. Llombart recopila declaracions, articles i notícies de l'ultranacionalisme espanyol en contra del procés independentista per just després desmuntar-ho tot. Un llibre per carregar-se d'arguments. Doncs res, us deixo com sempre amb l'agenda de la setmana, remarcant un acte important que es farà demà dijous 18 a les 7 de la tarda a la INEFC de Barcelona. El dia abans de la inauguració del Mundial de Natació, el col·lectiu La Natació Catalana per la Independència explicarà que la gent de la natació no és aliena al procés de transformació polític i social que viu Catalunya. Compta amb més de 640 adherits, entre els quals hi ha fins a 40 olímpics. Els jugadors de waterpolo i medallistes d'or Jordi Sans i Sergi Pedrerol, l'entrenador de l'equip femení de waterpolo del Sabadell, Nani Guiu, actual campió d'Europa, o la jove Clàudia Dasca, que va ser olímpica a Londres 2012, entre d'altres. Demà dijous, 7 de la tarda a INEFC de Barcelona. Nosaltres ens retrobem dimecres vinent aquí, a Canal Català, a les 10:10 del vespre.